Hola amigues i amics, benvinguts a Natura per la Finestra, l'espai que fa Acció Ecologista Agro en col·laboració amb l'Ajuntament de Sagunt dintre del nostre programa d'educació ambiental online. Bé, estem vivint una situació estranya com és la del confinament, però això no vol dir que no puguem gaudir de la natura que tenim més a prop, al voltant de les nostres cases i en aquest cas dels pardals, dels ocells. Avui vos vull parlar de l'ocell més característic de les ciutats, el més fàcil de trobar al nostre voltant, que és el teuladí, el Passer domesticus. En castellà seria el gorrión comú i en castellà també el coneixen com a vilero. Bé, què té de particular este teuladí? Bé, com el seu nom indica, teuladí ve de teulada, perquè és on li agrada fer els nius. A les nostres teulades, sota les teixes, és on fa el niu. Bé, és un au fàcil de veure perquè viu en les cases, tot i que estiguem vivint en elles, i només n'hi ha una diferència entre mascles i femelles. Això és el que es coneix com dimorfisme sexual. Vull dir que les femelles són d'un color part, claret, i els mascles tenen més color i tenen la galta negra i el color gris i un rogenc al cap. Això facilita la identificació de mascles i femelles del teuladí. Bé, el teuladí té un bec prou fort, un bec dissenyat per a moldre les llavors. En principi és una au granívora, és una au que li agrada menjar grans i fruita, però en època de reproducció, que és quan els pollets necessiten proteïna, també captura insectes. És un gran caçador d'insectes quan cal. O sigui que, en realitat, este au és un oportunista, menja de tot, és una au omnívora, i això és el que ha fet que tingui tant d'èxit esta espècie i al no tindre por a estar a prop dels humans i aprofitar les nostres construccions ha fet que la seva població s'estenguera per tot el món. El problema és que des de fa uns anys les poblacions de teuladí estan baixant, sobretot en les ciutats. N'hi ha algunes ciutats on ha desaparegut completament. Això es deu a diversos factors, encara no s'han posat d'acord en quin és el més fonamental. Però és una combinació de moltes coses. Malalties, pot ser degudes a la contaminació a les ciutats, dificultat per trobar l'aliment, perquè ara en les grans ciutats cada vegada si hi ha un servei de recollida del fem més eficient, diguem-ne, també n'hi ha menys oportunitats perquè s'alimenten els teuladís i altres ocells. Després, com que n'hi ha menys oportunitats, han de competir amb altres aus més grans i més fortes que també han entrat en les ciutats, com són les garces o blanques, les conegudes com urraques, les cotorres, que també són invasores urbanes, els coloms, les tórtoles, les gavines, són aus molt més grans que elles i que també poden depredar els seus ous i els seus pollets. Bé, si teniu al vostre voltant, a la vostra ciutat, teuladins, gaudiu d'ells, escolteu el sorollet que fan, els tinc darrere piulant, i disfruteu perquè ara estan amb els nius i duent menjar als pollets. Ens veurem la setmana que ve amb una altra espècie urbana. Adeu!